A les seves ordres, emperador Velos. Un moment, Lilith. Molt millor. Com va la cacera de la dona Òliba? He sentit que heu intentat un atac aquest matí. Sí, però hem... Fracassat. Això és evident. Ja fa mesos que em promets que em portaràs a la dona Òliba, però no la veig enlloc. Si tan sols Pogués disposar de més temps, jo... M'estic atipant de les teves excuses, Lilith. Però no pateixis, et donaré el temps que em demanes. Tens fins al capvespre per portar-me a la dona Òliba. S'unirà a la Calarra Imperial i a canvi li curaré la maledicció. Però fracassa. I seràs extirpada del teu rang i expulsada de les meves files. Saps què els hi passa a les bruixes sense Calarra, oi? Ho entenc. No el defraudaré.